Sembla que hauríem de parlar, oi? Tu, la Cristina ve a casa quan vols, no? Sí. Però tu no vols que es quedi a dormir. I tu portes la Sara quan vols. I fins i tot es queda a dormir de vegades. No és el mateix. Ja ho sé, que no és el mateix. Però jo també tinc amics. I em sembla que per respecte a la vostra mare hauríeu de... No hauríeu d'haver fet el paper que li heu fet al Berni avui. Jo no li he fet cap paper. Home, no em sembla que t'hagis comportat massa bé. Em sembla. Jo trobo que pots fer el que vulguis, però em sembla que no pots dir-me qui m'ha de caure bé i qui no, em sembla. Què creieu que he de fer, doncs? Si vull sortir amb ell, fer-ho d'amagat. Però estem molt bé com estem, no? Ens estimem molt i estem bé. Em sembla, no? Molt bé, doncs si no en voleu parlar... Com et va el treball aquell? Ja has trobat algú per entrevistar? No, de moment no, però ja trobaré algú. A veure... Ajuda, tu entrevistaria l'Olga, és molt rara, em sembla. Passeu, passeu. Hola. Com estàs? Ei. He estat parlant amb aquest i hem pensat que potser el que et convindria és sortir una mica. Que no fas esport ni res, per això fas aquesta cara. I que hauries de... Hem pensat que podria sortir avui ja aquesta nit i passar el cap de setmana fora. Això ho heu pensat? Amb el Berni. Que podríeu llogar 2 habitacions en un hotel. Com vols que lloguin 2 habitacions? Però el Berni no sé si li va bé. Li hem trucat i ha dit que sí. I vosaltres en qui us quedareu? La Maria no hi és aquest cap de setmana. Mare... Et pots quedar amb ell? Jo em puc quedar sol. I es podrà quedar la Cristina a dormir? Segur que us va bé que me'n vagi. Amb el Berni? O sigui que ja us cau bé. A mi sempre m'ha caigut bé, el que passa és que... Calla, comenceu amb un cap de setmana fora i un altre dia podem provar un dinar. Amb maduixes i tot, si vol. Molt bé. Em sembla que... No sé, em trobo molt millor. Potser és el que em faltava, un cap de setmana fora. Què és aquesta tos? No havia d'haver entrat a la piscina, ja t'ho vaig dir. Va, que no estàs citant tot el dia. Anem, que s'ha de fer la maleta. Jo aquesta comèdia no me l'he cregut mai. No, tornaré a dormir. Tu pots quedar sol una estona aquí? Jo que sí, que cap problema. Va. Hola, digues la Laura? Sí, Gerald, t'està esperant. Ara baixo! Hola, com anem? Bé... No em trobo bé. Hola! Ja estic, Ens n'anem ja? Em sembla que tenim un problema. No tens febre, Pere? Tu tampoc en tenies. Després em puja, segur. Però què et fa mal, exactament? No sé com... I potser seria millor que no ens n'anéssim, oi? No, jo em puc quedar sol i si em passa alguna cosa ja trucaré al metge o a urgències. Què fem? No podem marxar bé si fos tuberculosi o hepatitis. No, tant no crec. Et quedes a sopar? I després si de cas te'n vas, que per mi no cal que et quedis. No. A veure què puc fer per sopar. Mare, Sí? és mentida. No estàs malalt? No, això sí, que la de naturals em va suspendre. No passa res. I comediant!